Avís, la barca que va a terra ferma sortirà a les 7. Que tot el personal sigui al moll abans de 6:45, sense cap excepció. Hola, Henry. Bon dia, senyor. Què és això? Fa girar els ous. Mira, oh, està tot cronometrat. Espero que surtin de l'ou abans que hagi d'anar a la barca. Henry, per què no m'has avisat? Ja saps que vull ser aquí quan neixin. Vinga, petit. Va, au, surt. Vinga, petitó. Vinga, endavant. Molt bé, empeny. Així, Déu molt meu. Bé. Vinga, empeny. Vinga, petitó. Mira tal. Graven a la memòria la primera persona amb qui tenen contacte, això. Els ajuda a confiar en mi. He estat present al naixement de totes les bèsties d'aquesta illa. Excepte les que s'han reproduït a l'exterior. No poden tenir cries a l'exterior. La població està sota la nostra vigilància. Ho has fet molt bé. Tots els naixements que hi ha al Parc Juràssic estan controlats. Així m'agrada. I com ho fan per evitar-ho? Tots els animals que hi ha al Parc Juràssic són femelles. Ho hem programat d'aquesta manera. Ja surt. Ja és aquí. Oh, Déu meu, és increïble. La temperatura del cos és d'uns 26 graus? Bu. 32 graus. Són homeotèrms? Mm-hmm. Mantenen la temperatura? Sí. És increïble. Com ho saben que són femelles? És que algú els aixeca les faldilles als dinosaures? Els controlem els cromosomes. No és gaire difícil. Tots els embrions dels vertebrats són inherentment femenins. Només necessiten una hormona extra en el moment adequat de la formació per ser masculins. I nosaltres els la neguem. Els la neguen? John, el control que intenten dur a terme no és possible. La història de l'evolució ens ha ensenyat que la vida no es pot contenir. La vida ha de seguir el seu curs. S'estén a nous territoris i fa caure totes les barreres. Potser en perill, però... És així. És així. Insinua que un grup constituït només per femelles pot... procrear? No, jo només dic que la vida segueix el seu curs. De quina espècie és? És un velociraptor. Crien raptors?